Pérez. Mi bebé se llama Adriana, nació de 30 semanas. En el hospital, pues San Juan de Dios, nos propusieron cuando nació si queríamos ponerle leche materna de banco. Dijimos que sí, y entonces Adriana tomó leche 5 días aproximadamente, hasta que yo ya tuve la subida y ya le pude dar de la mía. I mira, veus, igual li vas donar tu a aquesta nena, teva, què et sembla? Sí, sí. Doncs molt bé, me l'alegro, està superbé, no? Sí, està bé. Aquí tenim dues donants, la Meritxell i la Mònica, i dir-vos que ella és la primera donant de l'Hospital de Palamós. Em vaig enterar a través de les xarxes socials, vaig veure un article, una entrevista que van fer amb una mare que havia tingut una nena prematura, vaig començar a buscar informació, el meu hospital estava a punt de començar-ho a fer i des de llavors ja portem 14 mesos. Nosaltres vam anar a fer una visita al comodró de Palamós, ens va fer una analítica i llavors et truquen i et diuen si pot ser donant o no. I et donen ja una bossa on hi ha el tirallets i uns pots. Una bossa molt xula. Jo en el meu cas treballo amb dues criatures, però sempre trobes aquell ratet en què et poses en contacte tu amb el teu pit per aquell nen, no? Teta. Quan cada vegada que agafo la llet i la dono, jo m'emociono molt, estic a punt de plorar. I conèixer a mares receptores, doncs, és com, gràcies, no? La meva llet, doncs, no sé, el seu fill s'ha alimentat i ha anat bé. Soc molt tonta amb aquest tema.